Sayonji? Un duel? Que ja comencen. Ostres, no ho fa gens malament. Pel que veig no és només un playboy. Aquesta victòria l'ha aconseguit el president del Consell. Au, vinga. No cal que facis aquesta cara de pomes agres. Estimat amic. Qui dius que és amic teu? Que insensible. Com t'has tornat? No ets l'únic amic de debò que tinc. Calla! Tu ets l'única persona amb qui no he de perdre mai. El castell on hi ha l'eternitat. Bèstia emprenyadora, no hi ha dia que no voltis l'Anxi. Això ho deus ser tu. Són les persones com tu les més indesitjables, Sayonji. Havies de ser tu, Utena Tenjo. Em molesta que estiguis tan segura de tu. El pròxim duel et prometo que guanyaré i així l'Anxi tornarà a ser meva. Calla! Com pots estar tan segur que em guanyaràs? Però si fa només una estona en Togakiryu t'acaba de guanyar per Ippon. O sigui que ens has vist. No saps que aquests últims 10 anys ens hem enfrontat centenars de vegades? El que has vist avui ha estat una excepció. No ho sabia, que us coneixíeu de fa tant de temps, en Toga i tu. No puc perdre contra ell. I aleshores la núvia de la Rosa serà meva. Costi el que costi. Escolta, de debò que t'estimes la Himemiya? Si l'estimes, per què sempre intentes recuperar-la amb un duel? Si no el guanyo en un duel, mai no el podré vèncer de debò. Vèncer aquí? Vols dir en Toga? Doncs així l'únic que t'interessa és la teva rivalitat amb ell? I la Himemiya és només un mitjà per arribar-hi? Encara que t'ho expliqui, no ho entendràs mai. El que desitjo en realitat és aconseguir l'eternitat al costat de l'Anxi. L'eternitat? Exactament. Pel que fa a ella, també desitjava l'eternitat. Ja t'ho deia jo que plauria. Mira que t'he dit que ho deixéssim córrer al desè duel. Què hi farem? A més, no conec ningú millor que tu per fer pràctiques de kendo. Sí, si tu ho dius. Què passa, Toga? Mira, un funeral. Algú deu haver mort, oi? Ei, vosaltres! Escolteu, nois. Heu vist per aquí a prop una noia de la vostra edat? L'estem buscant.
Per què? Què ha passat? És una noia que ha perdut els seus pares en un accident de trànsit i tan bon punt li hem tret els ulls de sobre, ha desaparegut. Ho sento, però no l'hem vista. Entesos, gràcies. Escolta, potser l'han segrestada, no trobes? Què dius? No siguis ridícul. Seguim buscant-la una mica pels voltants. Han dit que potser l'han segrestada. Toga. Ostres. De debò creus que hi podem entrar? Ei, espera'm! No m'havia confós. Hi ha 3 taüts. Abans els he vist per la porta del darrere. Què estàs fent? Toga, atura't! Atura't d'una vegada! Para! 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 No l'obris. Per favor, no l'obris. Déu meu, era aquí on s'havia amagat. És que tothom t'està buscant amb ànsia. Ho diràs a algú, que sóc aquí. No, no ho diré a ningú. Però No t'amoïnis, jo sempre estic de part de les noies, perquè sóc un cavaller. Però per què t'has amagat en un lloc com aquest? Perquè és el lloc que em pertoca. Què vols dir? Veieu els taüts que hi ha al costat del meu? Són els dels meus pares, que han mort avui. I encara en quedava un de buit. Un taüt que deu ser per mi. Continuar vivint em fa fàstic. Ja ho entenc. És terrible. Per què tothom continua vivint si acabarà morint de totes maneres? Però per què fins ara no me n'havia adonat? Sé que no existeix l'eternitat, però jo voldria que no fos així. L'eternitat, dius? Però ara m'és igual. Ara ho entenc i mai deixaré aquest taüt. Però tard o d'hora algú et trobarà. Doncs llavors m'amagaré en un altre taüt. Ja no veuré ningú més. No tornaré a sortir en plena llum del dia. Espera! No veus que si la deixem així pot fer una ximpleria? Aleshores, per què no li ensenya res etern? L'endemà mateix, ella va sortir del taüt i vaig sentir que hi havia alguna cosa diferent als seus ulls. Tu vas fer alguna cosa per ella després de deixar-la? No, res de res. Però malgrat tot, vaig pensar que sí que ho havia fet. Que sense cap mena de dubte, ell li havia ensenyat l'eternitat. Toga Kiryu. Ell sempre va un pas més endavant i és conscient d'un món que desconec totalment. Algun dia m'agradaria anar al castell que flota al cel. Hi ha alguna cosa eterna allà dalt. Tu també l'has vist, aquell castell que flota al cel? Doncs en aquell castell és on hi ha l'eternitat. I jo hi aniré amb ella. No puc perdre contra en Toga. Ara que en parles, l'Autena Tenjo em va dir que es va trobar amb un príncep a la seva infància. Un príncep, dius? Sí, va dir que precisament havia vingut a aquesta acadèmia perquè volia tornar a veure el príncep que va conèixer quan només era una nena. Quina noia més romàntica, aquesta Autena. O sigui que va conèixer un príncep, Esclar. Aquest anell et portarà al meu costat. Aquell va ser, sens dubte, el primer amor de la princesa.
Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís com ella creia? Ens tornarem a trobar. Que gelada! Què et creus que fas? Quan t'he vist d'esquena, m'ha semblat que estaves molt sola, Utena. I tu què n'has de fer? Escolta, què hi fas aquí tota sola tan callada? Tu en saps alguna cosa, d'aquell castell? Quin castell? Sí, aquell que penja al cel i que es pot veure perfectament des del Coliseu dels Duels. Què és exactament? Aquell castell és el lloc on el teu príncep i tu us trobareu algun dia. Veig que hi ha algú que xerra pels colzes. Que potser el teu príncep no era un noi de carn i ossos com jo. Vinga, noi! No t'enfumis de mi! A mi no em fa cap gràcia. Una carta de la fi del món. Mira, ovnis! On són? On són? On són? On són? Vinga, va, només és una estrella fugaç. No és veritat, són ovnis. Volaven pel cel com tremolant. No, més aviat feien zigazagues. Això vol dir que eren estrelles fugaces que feien zigazagues. És impossible que els ovnis existeixin. Oh! Oh, és com quan era al jardí d'infància. Què va passar? Em van dir que el Pare Noel no existia. Oh, vaja. Però tant me fa. Ara ho entenc. El què? També els mags, les fades, Els prínceps muntats en cavalls blancs i els amics en qui creiem de bon cor. Tots ells només existeixen a la fantasia. Però no ens fa res. Ho sabem de totes maneres. Almenys podem creure en els ovnis. Però és una mica deprimint, no trobes? Oh, s'ha tancat. Ei, Jimemilla! Ja és l'hora de sopar. Xuxu, saps on s'ha picat la mestressa? Vols dir que encara no ha tornat? Que estrany, és tan puntual. Deu ser l'Anxi. Ja va, ja va. Digui, edifici és. Han segrestat l'Anxi Jimemilla aquest vespre. Què? Ves a fer una ullada al Coliseu dels Duels. Qui carai ets? Escolta. Sisplau, atura't, Sayonji! Em fas mal! Si no torno de seguida, la senyoreta Utena s'amoïnarà. M'importa un rave, la senyoreta Utena. Jo sóc l'únic que compleix la promesa que et vaig fer. Una promesa? Oh! Això mateix. Aquesta nit podrem anar al castell on diuen que hi ha l'eternitat. No ho pots fer! Està prohibit que algú que no està promès a mi em porti al Coliseu. I menys encara si no ha concertat cap duel. No ho facis, sisplau. La carta de la fi del món m'ho ha dit ben clar. Aquesta nit el castell baixarà al nostre abast. No permetré que siguis de ningú més. L'únic que aconseguirà l'eternitat al teu costat seré jo. Quin mal! Però què? Sayonji? Sayonji! Desperta't! Tenjo. Què li ha passat a la Jimemilla? L'Anxi. Però què coi has fet ara? No em vas dir tu mateix que no podies tenir-la si abans no em guanyaves en un duel? Què hi fas tu aquí? M'han dit que vingués aquí perquè havien segrestat la Jimemilla. Segrestat? Segrestat.
segrestat. L'Anxi! On és l'Anxi? Això és el que precisament et pregunto. L'has oberta, tu? No, no he estat jo. Impossible! Ei! Espera't! Però què? Això és... Sisplau, no l'obris. Sé que l'eternitat no existeix, però... Jimemilla. Anxi! Com? Què passa? Jimemilla! Tenjo! Però què passa aquí? De totes maneres, he d'ajudar la Jimemilla. El castell. El castell està caient. Sóc aquí, fi del món. I ara compleix la teva promesa. Dona'm l'eternitat. Què està passant aquí? Què carai ha estat això? Jimemilla! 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 Sisplau, digues alguna cosa, Jimemilla! Déu meu! Era jo qui havia de treure-la del taüt aquesta vegada. El castell on hi ha l'eternitat i també el poder per revolucionar el món seran meus per sempre. L'únic que anirà cap al castell amb l'Anxi seré jo. Jimemilla! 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 Jimemilla. Senyoreta Utena. Gràcies a Déu. Però què ha estat tot això? No en tinc ni idea. Jo tampoc en tinc ni idea. Senyoreta Utena! Olga! Per què? Que no era el teu príncep ideal. Un noi de carn i ossos com jo. Per què sempre t'hi fiques? Perquè sóc un cavaller només per això. Ho entens? Digui? Sóc jo. Sí, la carta que ha rebut en Sayonji aquesta nit l'he enviada jo. Esclar, en nom teu. No, si tan sols és una ferida superficial. Va, només he fet una mica de comèdia. I en Sayonji serà penalitzat amb l'expulsió. I ara... Què dius? Tots els que creguin que realment tenen amics són uns pobres imbècils.
ばってトーガが怪我をした。ウテナ様は何も悪くありません。でもトーガの妹はそうは思ってないみたいだ。桐生七海さんですね。トーガの誕生パーティー出ないわけにいかないか。七海くんもデュエリストだったのか。桐生先輩、お誕生日おめでとうございます。次回少女革命ウテナ七海の大切なもの。絶対運命目視録。